Hola, som Ari, Sara i Javier i vos vam explicar la Constitució de 1978. La Constitució espanyola de 1978 és la norma suprema de l'ordenament jurídic espanyol. Aquí estan subjectes tots els poders públics i ciutadans d'Espanya, des de la seva entrada en vigor el 29 de desembre de 1978. Quins són els pares de la Constitució? Són Gabriel Cisneros, Miquel Herrero de Miñón, José Pedro Pérez Llorca, Gregorio Peces Barba, Jordi Soler, Manuel Fraga i Miquel Roca. On resideixen els poders polítics? El legislatiu, Palau de les Corts, plaça de les Corts, número 1, en Madrid, Espanya. Executiu, Consell de Ministres. Judicial, sede Tribunal Suprem en la plaça de la Vila de París, Madrid. Quan i on es va aprovar la Constitució? Es va aprovar el 6 de desembre de 1978 per el 87, amb 78 de votants, que representava el 59 amb 97 del cens electoral, sent així l'única Constitució de la història d'Espanya que ha sigut referendada i aprovada pel poble espanyol per mitjà de referèndum. Què és un referèndum? Procediment jurídic per el qual es sotmet a votació popular una llei o un assumpte d'especial importància per a l'Estat. Què és una monarquia parlamentària? La monarquia parlamentària és una forma de govern amb sistema representatiu, en la que el rei exerceix la funció de cap d'estat sota el control del poder legislatiu i del poder executiu. És a dir, el rei reina però no governa. Les normes i decisions demanades del Parlament regulen no sols el funcionament de l'Estat, sinó també l'actuació i funcions del propi rei. Aquesta és la nostra representació de la Constitució espanyola. Espero que us hagi agradat. Adéu.